L'acte d'avui no l'organitza l'Assemblea Nacional Catalana a França, l'ANC France, s'ha organitzat espontàniament a través de les xarxes. La gent s'ha començat a ficar en relació per venir davant de l'ambaixada espanyola a protestar pel que està passant a Catalunya, pels detinguts, i la gent ha volgut venir a demostrar el seu rebuig en aquests actes del govern espanyol, que és un govern autoritari i que segueix la línia del franquisme purament. Jo veig que el que passa avui a Catalunya és molt undemocràtic i soc democrata i voldria mostrar la meva solidaritat amb els grans catalans. És per això que soc aquí. Estem aquí perquè creiem que és important reivindicar la llibertat d'expressió, que no pot ser que ens estiguin coartant la nostra llibertat de decidir el nostre futur. Ser solidaris també des d'aquí per mostrar el nostre rebuig. I és una vergonya que en ple segle XXI, 2017, estigui passant això, que sembla que estiguem tornant al franquisme. No, no tenim por! Estat feixista! Estat terrorista! Diumenge a les 6 de la tarda, l'ANC France, organitzem un acte a la plaça de la República en defensa del referèndum, en defensa de la democràcia i en defensa de les llibertats de Catalunya.